Masia de Torrellobeta. La Masia de Torrellobeta va ser construïda a finals del segle XV com a casalot senyorial, tot i que posteriorment va ser utilitzada com a masia. Es tracta d'un edifici de planta quadrada i teulada a quatre aigües. Disposa de pati interior i elements gòtics afegits al segle XIX, com ara les finestres gòtiques de decoració flamígera en formes geminades o d'arc de ferradura i la porta ogival. S'especula que el nom de Torrellobeta prové de les famílies Llobera o Llobet. El que sí se sap és que va ser utilitzada com a casa de camp per la família Sapila i després per la família Sagarriga. En els dos casos hi va haver plets successoris i la casa va viure èpoques de cert ostracisme. A finals del segle XIX, la Torrellobeta va deixar de ser una casa d'estiueig per convertir-se en una explotació agrícola, especialment del conreu de la vinya. La construcció de la carretera entre la Sagrera i Horta l'any 1868 va revaloritzar la zona i els propietaris es van desprendre de mica en mica de parcel·les destinades a construir-hi torres d'estiueig. Fins al 1928, els propietaris van participar en el projecte del tramvia a Horta i van vendre gairebé la meitat de la finca. L'exèrcit en va comprar 4 hectàrees per construir-hi una caserna d'intendència. Curiosament, durant la Guerra Civil, la masia va ser la seu del Comitè Revolucionari del barri i va acollir membres de les Brigades Internacionals. Acabada la guerra, la masia va ser abandonada. L'any 1945, l'exèrcit i l'Ajuntament van signar un acord per construir habitatges socials a la finca pels afectats de les obres de les drassanes. I així va sorgir el polígon de Torrellobeta, edificat entre 1952 i 1955. El projecte no preveia espais públics ni serveis. L'associació de veïns va néixer junt amb la reivindicació de la conservació de la masia i que fos un espai pel barri. La pressió veïnal va salvar la masia de formar part del Col·legi Joan Maragall, construït just a tocar del casalot. Tot i això, la masia va continuar buida i en degradació, sobretot després d'un incendi l'any 1964. I la disputa sobre la conservació o l'enderroc del casalot va seguir viva. L'any 1978 s'hi va dur a terme les primeres reparacions i 3 anys després l'associació de veïns va ocupar l'edifici durant 2 anys. L'acció va acabar amb el desallotjament de la masia per part de la Guàrdia Urbana. L'Ajuntament va decidir preservar-la i després d'una restauració acurada, l'any 1983 es va transformar en l'actual centre cívic.